6 hores, perquè al final amb les contraccions i tot, i l'oxitocina aquesta dels nassos, ja era a les 5 de la tarda. I va ser aquell moment que dius, jo puc aguantar, però estaré super desfondada perquè ja portava moltes hores de dilatació a poc a poc. I estàs bé, Marta? Sí, no, tira. Doncs va ser llavors, que llavors vaig fer que em diuen, ara recomanem a tubular. I és aquell moment que ja, bueno, va ser això que van dir, li van preguntar al Joan si com portava les agulles, no? Perquè ja saps, és aquella... Marta, Hasen, Marta. Usted tiene un tumor en ambos ovarios. Ha alcanzado el estómago y empieza a extenderse. El primer desmai va arribar estant de colònies. A l'infermeria, la reacció de l'aigua oxigenada en entrar en contacte amb la ferida d'un amic va traçar-me una nova drecera al cervell, un interruptor de la consciència. Clic. Veuràs que això marxarà quan creixis, em deien a casa. Però lluny de marxar, la fòbia es va estendre, segons el diagnòstic psicològic que 2 dècades després va posar per fi nom a l'íntim catàleg de pors i angoixes. Solució? Evitar els desencadenants. Escena de Mi vida sin mi? Clic. Visita de suport a la UCI? Clic. Resultats mèdics a l'email? Clic. I com pariràs? Va demanar la infermera de la maternitat amb sorna, agulla en mà, minuts abans d'un nou episodi. 2 parts després, continuo desconnectant dels moments on les cures es tornen massa intenses. He après a esmorteir la caiguda, però com esmorteir la vida? En moments així, com cuidar quan el cos s'apaga? Quin nom té la por de no poder cuidar sense haver de ser cuidada? Marta, come. Hey, Marta.